hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. A la 13a jornada de la tercera catalana se podrà veure un partit de rivalitat ebrenca. El club bàsquet repitenc dels Alfacs, no bé classificat en 12 punts i un partit menys, rebrà el club bàsquet Cantaires Tortosa, segon amb 18 punts i també amb un partit pendent. L'encontre es jugarà este dissabte a les 7 de la tarda. Berni Rubio, entrenador del club bàsquet Cantaires Tortosa, equip que està invicte, parla del rival. Un partit que sempre són especials, que sempre hi ha ambient, que els jugadors tenen ganes de jugar. I bueno, ells sortiran amb moltes ganes de guanyar-nos, perquè sempre hi ha la rivalitat aquesta. Ells tenen un equip que, bueno, pues el llegar a jugar a l'amistós, doncs em van agradar. Tenen un joc ràpid, van fer un joc vistós. I nosaltres, pues, bueno, nosaltres tenim un joc interior molt potent que hem d'aprofitar, no? Si nosaltres tenim el ritme que ens agrada jugar, que ens agrada jugar ràpid, que ens agrada apretar tota pista, que ens agrada jugar en ritme molt alt i fiquem pilotes dintre, som superiors. Però si sortim a pista a no treballar, ens costarà molt guanyar el partit, no? Per la seva part, Joan Balaguer, president del club bàsquet repitenc dels Alfacs, també valora l'encontre. Serà un partit molt interessant, no? És un derbi, sempre hi ha una motivació extra, i bueno, que poder tindre un duel ebrenc a la tercera catalana, pues, sempre fa goig, no? Jo crec que en els resultats que estem tenint per la part de la categoria inferior l'any que ve, podran hi haure com a mínim l'Amposta i la Cala estan ben encarats per a poder formar un nucli dur de bàsquet aquí baix, no? I que estigui a un nivell de tercera catalana, no? Això fa que estiguéssim molt contents de cara al que és el futur del bàsquet a la nostra zona. I en quant al partit, doncs, bueno, amb molta il·lusió, i a veure si podem fer un resultat favorable pel repitent, claro. El proper cap de setmana, el club bàsquet repitent rebrà el Sant Pere i Sant Pau, i el club bàsquet Cantaires Tortosa visitarà l'ADT B.